I Eivissa, el Consell estudia aplicar l'eurovinyeta, una taxa a vehicles que ja s'aplica a altres països d'Europa. L'objectiu seria reduir l'entrada de cotxes a l'illa durant els mesos d'estiu per combatre els problemes de saturació a la xarxa viària. Cada vegada són més habituals aquestes imatges, llargues coes de cotxes i saturació de trànsit a diferents punts d'Eivissa. És el que vol evitar el Consell de l'Illa amb l'aplicació de taxes als vehicles. En aquests moments s'estudien dues opcions: fixar una taxa per l'entrada de cotxes a Eivissa, una alternativa que també estudia Formentera. L'altra és l'eurovinyeta, per aplicar als vehicles que vulguin emprar les carreteres que són de titularitat del Consell, un sistema que ja es fa a altres països. Si algú ha anat a Àustria amb cotxe en algun moment, sap que té que pagar una vinyeta. Sí que n'hi ha temporal, per una setmana, per un mes o de més, o moltes vegades et trobaràs, si has llogat un cotxe de lloguer a un país veí, que ja té la vinyeta anual per poder circular per les carreteres austríaques. Mesures que s'estan estudiant i que reconeixen són difícils d'aplicar. No és una cosa que la normativa europea accepti de bon grau, que és que es posin impostos, diguem, a la gent de fora, o es discrimini la gent del dins i de fora, i per això, ja dic, s'està amb estudi. Residents a l'illa asseguren que els problemes de saturació a l'estiu són evidents, però difereixen en quines solucions s'haurien de dur a terme. Limitarlo sería la solución también, pero bueno, también entiendo que toda la gente quiere venir con su coche. Uno de ellos soy yo, que también vengo con mi coche, pero yo vivo aquí ya. O arreglar carreteres, o més pàrquing. I habilitar tot molt més per poder circular amb bici. El Consell d'Eivissa afegeixen que s'estan prenent altres mesures, com és la regulació del trànsit a les zones costaneres més visitades, com ja es va fer l'estiu passat a Cala Salada, i el foment del transport públic.